Quin és el primer record televisiu que tens? Jo el que me'n recordo és que, no sé si eren els diumenges o els dissabtes, ens reuníem per la tarda amb el meu pare, la meva mare i el meu germà, que era molt peque, i vèiem Mecanoscuites com en origen. Quantes teles tens a casa? A casa meva, una. Al menjador i ens barallem molt pel mando. Qui té el comandament de la tele a casa teva? Aquest és el tema, que tenim un i ens barallem molt. És la ley del más fuerte, com li diem a la casa. Clar, tenim un noi que vol veure futbol, nosaltres volem veure pel·lis, l'altre, clar. Tria un programa o sèrie actual de TV3 o el 33. El vent del pla. Està molt ben realitzat, les històries, els personatges, els actors. Estan molt bé. Tria un programa o sèrie històrica de TV3 o el 33. Dallas, tio. Era cada cap de setmana veia Dallas, tio, els meus pares. I Falcon Crest, era al migdia. I Dinastia. Me la sabia tota. Quin programa t'agradaria presentar? Doncs m'agradaria presentar un programa de nens. M'agradaria estar amb nens i no sé, presentar històries, explicar contes i... Sí. I si no, en plan National Geographic. Anar-me'n allò d'aventures por el mundo. Quin presentador o presentadora t'agrada més? M'agrada molt, és que m'agraden dos programes molt. El de l'en directe, perquè sempre vaig a casa de la meva iaia i és el moment de la merendola i veiem sempre l'en directe juntes. És el que més m'agrada, la Marta Huguet i la Ruth Jiménez. A l'estiu m'agrada molt. M'agrada molt, o sigui, com l'estil que té, el cabell i tal, m'agrada molt aquesta noia. I després l'Albert Tom, que com també ens van convidar al seu programa, és un tio molt així, molt amable i que en sap molt, és un bon comunicador. Si no fossis actriu, què series? Que m'agradaria ser actriu. Actriu. No et puc dir res més. Ara no. Quantes hores al dia mires la tele? 2 al migdia, 3 a la nit, unes 5 hores. I si estic penjada per casa al matí, a vegades m'enxufo i veo lo peor. Taraleja una sintonia mítica de TV3. Na, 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 na. Digues un personatge de ficció amb qui t'identifiquis. Quan era petita m'agradava molt la dona biònica, perquè podia fer-ho tot. Era com el MacGyver, però amb dones. Què és el que menys t'agrada de tu com a actriu? Que sóc molt exigent, molt. Però accepto molt les crítiques constructives i tal, i llavors encara em poso més exigent, no? Fas cas a les crítiques? Sí, a vegades sí, una mica, però és millor no prendre-s'ho tot molt a dintre, perquè llavors si no t'amarga. És millor dir, vale, això és el que pensen uns i ja està. Me quedo con el que em serveix per mi per aprendre i per millorar i per evolucionar i ja està.